En el punt més avançat, ja ho portem dient quasi des del primer dia, és el tema de la burocràcia, que sí que hi ha mesures que segurament facilitaran aquesta reducció de la burocràcia. La graella de les ràtios està ja clar que no van a modificar, per tant no podem acceptar aquesta proposta de ràtios. Veurem quina és fins on arriben. Ara torna a estar en el teulat de la conselleria la concreció del que estem demanant, però nosaltres sí que hem dit que és una línia roja, que hem de recuperar la plantilla dels acords de plantilles que teníem anteriorment i afegir el que l'ordre que va substituir els acords també aporta i van valorar que era beneficiari o beneficiós per a determinades etapes educatives. Per tant, el que volem és sumar. Pareix que també pinta bé la cosa, perquè sí que ens han atès el tema de les reunions monogràfiques, reunions trimestrals, s'ha quantificat, perquè ja ho tenen els pressupostos, les partides que algunes les hem vist insuficients, però bueno, ho hem tornat a dir, és el mateix document que al principi, hem dit, però és que això és el que ja esteu fent o penseu fer vosaltres, vull dir, per tant, nosaltres volem afegir més coses per a millorar l'atenció al nostre alumnat i millorar la inclusió educativa. Ja veurem també ara que ens contraproposen. El tema valencià és el punt que queda per discutir oralment i per on s'enviaran una proposta per escrit. Ja veurem també fins on arriben, que ja sabem per on aniran, però bé. Per tant, hem d'esperar, veure fins on arriben, posar-ho a valoració del professorat, a consulta del professorat, segurament ja demà, perquè avui igual és complicat, i a partir d'ahir ja veure com acaba això.